L'encreuament dels vehicles a la plaça Gran serà més senzill després de la millora que s'hi ha realitzat. La brigada de l'Ajuntament de Ripoll i una empresa privada han ampliat l'espai asfaltat canviant el límit de la vorera. Així doncs, s'ha millorat un punt conflictiu, donant més espai a les maniobres dels cotxes i permetent així que es respecti la prioritat de pas dels vehicles que venen del centre. Hem aprofitat que es van implementar els contenidors, finalment van quedar col·locats. Recordem que això va portar molt retras degut a un tema d'una patent de la casa. No és culpa ni d'Ajuntament ni de Consell Comarcal en aquest cas, sinó va ser purament de la concessionària dels contenidors. I ara sí que hem aprofitat doncs, per aquesta curva fer-la una mica més amable, donar-li una mica més de radi de sortida, ja que representava certs problemes pel trànsit rodat de dintre del poble, i d'aquesta manera doncs, millorem la rotació en el centre de la vila. Aquesta reclamació havia estat recollida per l'Ajuntament per part de diferents veïns que hi passen habitualment amb cotxe. El grup municipal d'Alternativa per Ripoll havia fet una proposta en aquest sentit, reclamant l'acció que finalment s'ha dut a terme. El consistori havia posat com a condicionant que les obres quedessin acabades abans de les festes nadalenques, quan es concentra més trànsit de vianants i vehicles, i això ha sigut perquè ja estan enllestides del tot.